farem una petita representació de la dècada dels 40. Mira qui ve per aquí, la bomba atòmica que va arrasar Hiroshima. Sí, ens vestim amb roba d'aquesta època i que la gent pugui per veure'ns.
Em sembla bona idea, però necessitem a més gent. Doncs no perdem més el temps. I ara, amb tots vosaltres, la desfilada que han preparat els alumnes de tercer. Endavant i molta merda. Au, que friquets. Charles Chaplin. Hosti, noi, sempre us heu estic i tot. Pageses! Quines pageses més maques, són els pals de les ovelletes per acompanyar-vos. Treballadors d'obra. Ens podries ajudar a reparar el jacuzzi. Aviadors! Que estrany que no heu estrellat l'avió. Homes de la màfia. Pageses. Xicots, què fan aquestes pageses? Per cert, on és el John Dere? Gent rica! Parella, ens podríeu donar uns quants per construir l'institut. Quina parella t'has buscat, eh? Sembla la princesa de Disney. Bueno, i fins aquí la desfilada des del tercer. Un fort aplaudiment per tots. Perdó, perdó. Endavant.
fa el tècnic. Tècnic, no, i fa entra. Que me fas mal. Sí, més? Tens el dia? Ara sí que ens entenem. Quina pena, jo no vull tornar. Amb el bé que ens estaven passant. Moltes gràcies, Ivan i Anna, per aquesta experiència. Sí, ens ho hem passat molt bé. De res, nois. Ha estat un plaer. Fins una altra. I fins aquí el festival de final de curs 2016. Només ens queda repetir-vos que disfruteu molt d'aquest estiu i fins l'any que ve. Sisplau, espereu un moment. Espereu un moment. Lentos, lentos. A veure. Sisplau, que cadascú agafi la seva cadira i fiqueu les cadires a un de veu. Un moment. Abans de tot, quan anireu a l'institut, vale? Faran pica-pica. Els de primer i segon als porxos, vale? Segon al porxo que hi ha de tela, o sigui, a la sorra, i primer al porxo que hi ha, o sigui, el de ferro, el de les entrades de primer i segon.